Hola família, què tal? Hem detectat molt lío amb el tema del coronavirus, les variants i els protocols. Per això hem sortit al carrer per consultar els experts. Som-hi! Quin és l'origen del coronavirus? Bueno, és un virus que principalment jo crec que ha vingut així com molt desprevenit i desconegut i pues, ens ha enganxat. L'origen ben bé no el sé, però bueno, jo crec Vale, o que... sigui, no has contestat la pregunta? Un tio que es va menjar un murciélago. Fue una sopa con un murciélago y... No, és verdad. I es va contagiar un noi i va viatjar i va contagiar tot el món i així successivament. A on va passar aquest fet? Pequín? Tu fixa't que a estiu no hi ha mai coronavirus i a hivern sí, doncs jo crec que ens el tiren per l'aire perquè volen erradicar les persones. Jo penso que l'han creat els xinos. Jo diria que l'origen del virus ve d'un laboratori que hi ha a Wuhan, on es tracten diferents malalties, i de que d'alguna manera es va poder filtrar allà. Quines variants són conegudes actualment del coronavirus? La Omicron? Sí. La Delta? Molt bé, que ve de l'Ebre, no? Sí. Tot l'abecedari grec és totes aquestes. M'acabo de donar compte que la Omicron i Delta ve de l'abecedari. Ostres, és veritat. És que sou reals expertes, eh? I la barreja entre la Omicron, quan agafes Omicron i grip, es diu... La flaviola, ¿no? Tiene nombre flauta. Sí, flaviola. Covimocho? Fluorox. Com que la barreja? Virus CO2, jo què sé. La Cogrip? I la barreja entre agafar el Omicron i la Delta, quina és? Sí. Domicron. No sé ni lo que es la delta. Agárrate que vienen curvas. Delticron. Que és la Delta Omicron o, bueno, que han dit per la tele. Jo crec que hi ha moltes, però jo crec que hi ha algunes que són mentires, perquè cada dia hi ha una cosa nova i jo crec que no dona temps a això. Però bueno, sempre la mascareta posada. Bon consell. Si passes el coronavirus, quant temps estàs immunitzat? 4 dies. Uns mesos. Crec que era un any. 3 mesos. 3 mesos. Bingo. Estàs seguríssim, d'això? 3 mesos. Abans eren 6, no? Sí, ara 3, per les variants. Para mí la única que vale es la Ayuso. Yo lo siento mucho, pero es mi crush. Vale. La amo. Yo la voto. De Yo vivo Catalunya? en Cataluña, pero la voto igual. Vale, perfecte.